L'alcohol continua passejant pels carrers de Magaluf. Aquesta no és una imatge aïllada, és una imatge que repeteix joves que es mouen de bar en bar per Punta Balana amb un tassó a la mà, i tot a pesar d'estar prohibit des de fa dues nits. Des de les 10 del vespre fins a les 8 del matí no es pot veure al carrer. A ells, els turistes, poc els importa. De fet, pareix que els motiva. I'll fucking drink. La policia local patrulla la zona, mentre que la gran majoria dels joves ignoren la normativa. M'he assabentat que hi ha noves normes, però quan tu te'n vas d'un bar, te donen un tassó perquè hi posis la beguda. Veus els policies, però no te diuen què és el que passa. O sigui, veus que van com fent redades, però no et diuen realment què és perquè no volen que beguis, saps? Si informessin, jo crec que la gent potser es començaria a controlar, però si només van així a intimidar, és com bastant incòmode per al negoci local. Avança la nit, i ara ja sí, veiem els agents fent les primeres intervencions. No sancionen, es limiten a informar de la prohibició. Més tard trobam un agent que acompanya aquesta parella a tirar la beguda al fems. Captar aquestes imatges no ha estat gens fàcil. Treballadors i empresaris de diferents bars de la zona s'encarreguen d'obstaculitzar la feina dels periodistes per evitar que coneguem com és la nit a Magaluf a pesar de les prohibicions. Molts de comerciants no volen parlar a càmera per por de represàlies. N'hi ha, però, que es mostren desconfiats de l'èxit de la normativa. Físicamente es imposible que se cumpla. ¿Cuánta policía local o guardia civil necesitarías? Es imposible. També això està prohibit, i es repeteix. I es torna a repetir. Imatges que, a pesar de les noves normes, continuen predominant a les nits de Magaluf.